Senyores i senyors, molt bon dia a tothom i benvinguts en nom de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya amb motiu del lliurament de diplomes del curs de formació bàsica per a bombers i bomberes de la Generalitat de Catalunya. Entren al recinte senyor Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior. Senyora Marta Roca, directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Senyora Tamara Garcia, secretària general. Senyor Joan Delor, director general de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvaments. Senyora Pilar Itoiz, directora de Serveis. Senyor David Borrell, cap del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya. Senyor Antonio Ramos, cap de l'Escola de Bombers, Protecció Civil i Agents Rurals. Senyora Laia Puig, subdirectora general d'Administració i Suport Acadèmic. Senyora Anna Figueres, subdirectora general d'Estudis Universitaris, Recerca i Innovació. Senyor Francesc Boya, director general de Suport Tècnic, Avaluació i Prevenció. Senyora Eva Lloret, cap del Servei de Formació i Emergències i Agents Rurals. Senyor Daniel Queral, cap de l'àrea de continguts en riscos, emergències i protecció civil. Senyor Héctor Serrat, cap de l'àrea d'instructors i formadors de bombers. En aquest moment fan l'entrada els alumnes i les alumnes que han superat el curs de formació bàsica.
d'avui s'ha dissenyat amb la participació dels alumnes de la 24a promoció, la direcció de l'Escola de Bombers i el Centre de Lideratge de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Comencem amb unes paraules de la senyora Marta Roca, directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Comencem? Honorable conseller, autoritats, comandaments i membres del Cos de Bombers de la Generalitat de Catalunya i dels diferents col·lectius del Sistema de Seguretat i Emergències, professorat, instructors i instructores, personal de l'Institut i molt especialment alumnes, famílies i amics. Benvinguts i benvingudes a l'acte de lliurament de diplomes de la 24a promoció del curs de formació bàsica per a bombers i bomberes. Avui és un dia ple d'emocions. Celebrem que 239 homes i 11 dones han aprovat el curs i que aquest és un moment important a les seves vides. Inicien una carrera professional com a servidors públics. En nom de tot el personal de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, rebin la nostra més cordial enhorabona. Permetin-me un especial agraïment a les 11 dones d'aquesta promoció. Gràcies per haver triat ser bomberes. Gràcies pel coratge de demostrar-nos que aquesta és una professió que també podem exercir les dones. Vostès són l'exemple del canvi que s'està produint. Lent però ferm. Un canvi, el de la feminització dels cossos de seguretat i emergències, impulsat pel govern que el cos de bombers i bomberes ha incorporat plenament en els seus objectius estratègics. Han superat un curs exigent, dissenyat per afrontar els nous reptes que el món d'avui ens planteja. A l'Institut, cada any, escollim un lema que ens guia en el desenvolupament de les activitats del curs. Un repte al qual la societat d'avui ens enfronta i que afecta directament els professionals de la seguretat i les emergències. Enguany, el lema és Seguretat i emergència climàtica. El món, el nostre món, està en risc. Des de tots els àmbits hem de prendre mesures per frenar el canvi climàtic. Des del nostre àmbit, la seguretat i les emergències, hem de generar coneixement per ser capaços de dissenyar i implementar estratègies per identificar les noves amenaces i minimitzar-ne els riscos. Finalitzen un curs de 700 hores que van iniciar el passat mes de març. Un curs que ha estat rigorós, complex i polièdric. Com deia abans, dissenyat per afrontar els reptes actuals. Han rebut una formació basada en un aprenentatge integrador que incorpora coneixements tècnics i competències clau. Un curs estructurat en unitats formatives com són hidràulica i autobombes, NRBQ, estructures col·lapsades, conducció de camions, accidents de trànsit, incendis forestals, incendis en edificis i instal·lacions, suport psicològic a les víctimes i un llarg etcètera.
Una formació basada en valors, valors que identifiquen la professió de bomber i bombera, respecte, compromís, treball en equip, integritat i voluntat de servei. Una formació que n'estem convençuts els ha preparat per afrontar la darrera fase del procés selectiu, la de les pràctiques, en les millors condicions. Ja només els falta aquest darrer pas per complir el seu somni, ser bombers i bomberes, professionals que vetllen per la vida de les persones i la protecció del nostre entorn, professionals estimats i admirats per la ciutadania. Poden tenir i sentir l'orgull de merèixer l'uniforme que avui porten, però recordin que també assumeixen una gran responsabilitat. Aquesta professió els requerirà al llarg de la vida la dedicació i la implicació de la que han demostrat ser capaços al llarg de tots aquests mesos a l'institut. Avui celebrem el final del curs de formació bàsica, però sobretot celebrem la incorporació de 250 nous bombers i bomberes al servei d'un país que volem cada dia millor. Ser bomber exigeix voluntat de millora, exigeix formar-se permanentment. L'Institut de Seguretat Pública de Catalunya ja és casa seva. Nosaltres som al seu servei per acompanyar-los en el desenvolupament de les seves carreres professionals. I ja per acabar, alguns agraïments. Gràcies a tot l'equip de l'Institut i de forma molt especial al personal de l'Escola de Bombers, Protecció Civil i Agents Rurals, al professorat i als instructors i instructores d'aquest curs. Gràcies a tots els seus familiars pel suport que els han donat. Ells també poden estar molt orgullosos de l'èxit assolit. I finalment, mil gràcies a tots vostès, que són els protagonistes d'avui. L'Institut ja és casa seva i sempre hi seran benvinguts. En nom dels professionals que els han acompanyat i de tot el personal de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, els reitero la nostra més sincera enhorabona i els desitjo molts encerts en aquesta nova etapa que avui inicien. Moltes gràcies. Moltes gràcies, directora. Ara és el moment d'escoltar una peça musical que ens han preparat un grup d'alumnes per fer d'aquest un acte molt especial. I ens consta que ho han fet amb tota la il·lusió. Endavant, podeu pujar a l'escenari. L'Aina, el violí, el Jofre, el saxo, el Diego, quants camins
la m'haurà de passar abans que arribi a ser algú. Quan mars haurà de creuar un colom blanc per dormir a la platja segur. Quants canons més hauran de disparar abans que per fi es quedi nu. Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Quantes vegades podrem mirar amunt abans d'arribar a veure el cel? Quantes orelles haurem de tenir per sentir com ploren arreu? Quantes morts més ens caldran, amic meu, per saber que mor massa gent? Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins el vent. Abans que l'ensorri la mar. Quant temps la gent haurà de seguir per guanyar-se la llibertat? Quantes vegades podrem girar el cap fingint que no ens hem adonat? Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Moltes gràcies, Martí, Diego, Jofre i Aina. Podeu tornar als vostres llocs. Seguidament procedirem al lliurament dels diplomes del curs de formació bàsica per a bombers i bomberes de la Generalitat de Catalunya. Recolliran el diploma 250 alumnes. Podran veure que després de recollir el diploma i encara dalt de l'escenari, també rebran el distintiu que els acredita com a bombers i bomberes. Aquest distintiu els lliuren els seus tutors, persones claus que han acompanyat els alumnes durant tot el curs. Iniciem, doncs, el lliurament dels diplomes. Recullen primer el diploma els dos alumnes en la millor nota de curs i a continuació ho faran la resta de grup. Miquel Pallés Macias, Carla Valls Andrés,
Oriol Abarat Sangrà, Jofre Alemany Casanovas, Sergi Amezquita Recio, Maria Bastida Albert, Diego Blanco Rubio, Oriol Blasco Quiroga, Arnau Bou Marín, Mario Burzuri Rojo, Andrés Calzada Ribas, Enric Virgili Cantó Guigó, Gerard Capellades Marzo, Aniol Collado Roura Hernández, Hugo Fernández Isern. Aquest està malament. Ferrer Salgado, Víctor Jiménez Baños, Israel Cosonou Bellmunt, Martí Lloret Puello, Daniel Lozano Antón, Antoni Mas Parés, Héctor Moreno Lluç, Aram Mujal Albiol, Pau Ninot Roig, José Miguel Román Villagómez, Albert Rull Carrere, Javier Uriarte Macià, Gabriel Amat Tauler. Pablo Arbonés Calvet, Ana Bistué Muñoz, Íñigo Carassa Serrano, Miquel Caserra Sol, Óscar Cervantes García, Ignacio Claramonte Nieto, Oriol Cortina Foz, Eric Cuevas Massaguer, Néstor García Fernández, Martí García Pomares, Roger Jariot Blasco, Marc Just Sòria, Cristian Martín Vázquez. Muriol Merino Martínez, Carles Núñez Bach, Mireia Quirós Medina, Álvaro Ratia Sauqué, Francesc Roig Castelltor, Sergio Ruiz Cañada, Marcel Ruiz Hernández, Carlos Serra Monguió, Albert Velarde Vilaseca, Víctor Vico Estenagop, Raúl Bisuña Otero, Ferran Alborqués Alibert, Patricio Alonso Smith.
Andrés Conejero, Oriol Bou Sánchez, Albert Cánovas Tubau, Alexandre Circuns Barranco, Arnau Coma Oms, Oriol Comelles Vilanova, David Datzira Garrigós, Pol Domingo Cessé, Bernat Escandell Cantos, Carles Jimeno Hidalgo, Xavi Gómez Vega, Manel Gras Vilalta, Marçal Grau Torres. És aquí, no? Álvaro Lyon Martinell, Josué Martín Mejías, Omar Matilla Puig, Roger Mur Iber, Pau Roca Martín, Gerard Soler Mampel, Pau Tarrats Creixans, Nil Vilanova Ferrer, Quim Villuendas Villanova, Sergio Barbero Hinojosa, Albert Bonet García, José Burga Burga. Ricard Casanovas Ruano, Sergi Casany Masramon, Iván Contreras Espinar, Gerard Cordeiro Santanac, David Cruz Pous, Laura Domingo Lafuente, Víctor Fernández Mariné, Ferran Figueroa Mármol, Josep Freixa Ors, Marc Grajera Jorba, Guillem Guix Martí, Marc Martín Clota, Roger Niubó Soler. Albert Puyolreu Vázquez, Albert Riba Ochoa, Xavier Rius Font, Víctor Rodríguez Altadill, Joaquín Romero Jardí, Nil Saladic Grau, Miquel Sentmartí Riera, Joan Valls Congós, Aleix Vilaró Donaire, Ernest Bernabéu Venturini, Júlia Busquets Escobet, Roger Casals Forcat, Jordi Casoliva Garcia. Daniel Conde Costa, Sergi Cordero Medina, Pere Dot Soldavila, Àlex Espiga Cunt, Albert Ferrer Soler, Ignasi Grau Barón, Fede Guerrero Latrilla, Lluís Guijarro Morales, Toni Llargués Esclusa, Lluís Maillo Pascual, Sergi Montper Rodríguez, Ferran Muñoz Muns,
Marc Olaya Algilaga. Iván Peña Montes, Carles Ruano Cervera, Pau Sabater Marquès, Enric Segura Presseguer, Àngel Serrat Garcia, Ferran Soler Esteve, Xavier València Ruiz, Ricard Villarroya Torán. Marta Agulló Chueca, Guillem Angulo Montserrat, Arnau Aragón Altarriba, Albert Barberà Guardiola, Sergi Bernadet Camps, Ander Cabré Uriarte, Samuel Caviedes Bravo, Miquel Coral Carrera, Félix Díaz Prieto Massana, Sergi Ibáñez Blasco, Sergi Izquierdo Carreras, Alberto Jiménez López, Daniel Joseph Cabrero. Eduard Lara Pidelaserra, Eloi Llacuna Ferreras, Iván Lojo Quintana, Albert Mallofré Carbó, Marçal Urriols Amorós, Blai Rosés López, Marc Sangenís Pérez, Aleix Sonet Oms, Francesc Torres Alvareda, Gil Berriere Costa, Jordi Vidal Vilaseca, Adil Botmediano Bosch, Joaquín Arabia Martín. Albert Barceló Jordán, Lluís Bonet Osorio, Marc Buira Garcia, Josep Camp Sala, Ignasi Castanyet Ió, Eric Curto Esteve, Ricard de Pedro Font, Camilo Diestre Rivera, Bruno Encesa Tusell, Víctor Gámez Garcia, Henry Guilam Gràcia, Miquel Jiménez Aznar, Sergi Granyana Fonollosa.
Adrià Hernández Planas, Gerard Illa Cullell, Benjamí Leyes Ausió, Javier Llong Fernández, Ana López Romagosa, Marc Padilla d'Olofeu, Jordi Pujol Villarroya, Òscar Soler Turull, Sergio Tremosa Jorrillo, Albert Turón Garganta, Adrián Valero Bàdenas, Jordi Aliu Fuster i Albert Alonso Giró. Albert Beguer Fàbregas, Romà Vancell Chavales, Jordi Barcón Rodríguez, Miquel Berguedà Fort, Miquel Blancafort Jorquera, Víctor Blasco Bàdenas, Marc Capella Ilagas, Mar Forner Castellseguer, Genís Freixa Casals, Gerard Llong Garcia, Pol Jou Baquer, Cristian Ladre Alcocer, Antoine Lebolicó. Marquès Pujol, Sergi Martí Roca, David Molinero Navío, Borja Naval Jurda, Iván Rando Segura, Bernat Raguant Segarra, Miquel Rojas Costa, Xavier Rossell Campmajó, Arnau Sánchez Solano, Joel Beguer Garcia, Enric Bosch Barrufet, Claudi Castelló Orri. Xavier Coma Rubió, Martí Domingo Cesé, Roger Expósito Porta, Jaume García Fondacaba, Jordi Garriga Busquets, Arnau Iñiguez Fernández, Martí Jiménez López, Àlex Jordana Mestre, Jordi Jordana Mestre, Albert Luzuriaga Vivar, Roger Martí Culleré, Roger Martínez Isidoro, Francesc Martínez Riera. Andreu Massafret Magem, Eduard Perarnau Badia,
Eric Ruiz Sánchez, Pau Segura Lecina, Ger Serrasol Solà, Oriol Serrate Quadra, Toni Solà Guardiola, Joan Soler Manent, Laura Vilanova Alonso, Mario Aledo López, Gil Almagro Fàbregas, Eduard Aubareda Figuerola, Jordi Borrell Vives. Germán Castel Mallén, Marc Castellà Piqué, Esteban Celma Mañá, David Colillas Montaner, Adrián Pordo Rodríguez, David de la Fuente Sánchez, Jordi Fernández Grifoll, Albert Gálvez Castells, Òscar Gómez Morales, Gerard Martín Canyelles, Jesús Martínez Ferrer, David Meléndez García, Javi Monzón Manso. Jaume Raya Gualda, Jordi Renyer Pujal, Aina Roger Ribas, Roger Saperas Carreras, Jordi Sarroca Mañé, Eric Sousa Gascón, David Terradas Dilme, Miguel Úbeda Llin. Quan estiguin tots xavals. A continuació,
comptarem amb la presència a l'escenari de dos alumnes, Pere Dot i Pau Sabater, que ens llegiran el manifest de la promoció 81-21, paraules que donen veu a tot el grup i en el que s'expressen les vivències i les motivacions que els han portat fins aquí. Si us plau, podeu pujar. Familiars, amics, comandaments i autoritats, gràcies per acompanyar-nos en aquest acte tan especial. Ha estat un camí llarg i difícil, ho sabeu bé, i no hauria estat possible fer-lo sense vosaltres. Segur que recordeu els aniversaris que ens hem perdut, els no puc avui, que haig d'estudiar, i els equilibris a la feina i amb la família, les fortunes invertides en acadèmies, gimnasos i camions. Ens heu vist platòrics, abatuts i fets un sac de nervis. Gràcies. Gràcies pels t'estimo passi el que passi el proper examen. Gràcies pels tàpers de l'endemà. Gràcies per creure en nosaltres. Companys i companyes, ens hem vist del dret i del revés. Ens hem vist sortint de la prova d'oficis amb cara d'atropellats, però també radiants amb els polos nous de trinca el primer dia d'escola. I com estan ara? Ens hem vist créixer com a bombers a l'escola, pas a pas, pràctica a pràctica. Hem tingut formadors entregadíssims i uns tutors que ens han transmès amor per la vocació i passió per la feina. Gràcies per ser els nostres referents des del primer dia i ensenyar-nos què significa ser bombers. Durant aquests últims mesos hem après a abraçar el valor de protegir la vida i la dignitat d'aquells que es troben en situacions de vulnerabilitat i emergència. Hem après la importància d'un checklist propi i mutu i que un bomber mort no salva vides. Si tu estàs preparat, jo estic preparat i sols no anem enlloc. Que un punta de llança necessita un binomi que li cobreixi les espatlles. Tenim una feina que no té cap sentit sense els nostres companys. Per sempre, fem-nos costat. Tant fa l'edat que tinguem, d'on siguem o d'on venim. Tant fa que portéssim 4 opos o que haguem entrat a la primera. Avui, tots som binomi. Tanquem una etapa i n'encetem una altra. Avui, amb tendresa, deixem enrere l'aspirant i amb orgull esdevenim bombers i bomberes de la Generalitat de Catalunya. Enhorabona a tothom, ens veiem als parcs. Moltes gràcies a tots dos. Ara els alumnes es posaran al seu equip de protecció lleuger com a símbol de la importància de l'autoprotecció i la seguretat en la seva tasca com a bomber o bombera. I volem remarcar la importància del treball en equip, es posaran als cascs els uns als altres per binomis.
Seguidament s'incorporaran a les escales de l'escenari per acompanyar la lectura del compromís dels bombers. S'encarregaran d'aquesta lectura el primer i primera alumnes del curs Miquel Pagès i Carla Valls. Després d'aquestes paraules tan emotives dels nostres companys, només ens queda afegir que hem somiat molt, hem lluitat molt i finalment hem aconseguit el que més volíem, estar avui aquí. Aquesta consecució fa que ens devem a vosaltres i a tota la ciutadania de Catalunya. Per això, escolteu ara aquestes paraules, feu-les vostres, ja que a partir d'ara perduraran gravades a foc en els nostres cors com a solemne promesa. Prometem deure's a les persones i a la ciutadania com a objecte principal de l'acció com a bomberes i bombers, garantint un servei públic de qualitat. Complir la carta de serveis del cos, amb diligència i vocació de servei, prioritzant el bé comú sobre l'individual. Ser bomberes i bombers, guiats pels valors que ens defineixen, proximitat, eficàcia, eficiència, vocació de servei públic i professionalitat, coordinació i col·laboració. Garantir el valor de servei per sobre del gènere, ètnia, llengua, costums, creences o ideologies, respectant-les en tot moment sense distincions. Posar tots els coneixements, vivències, habilitats i actituds al servei de les persones i del cos. Garantir l'excel·lència per mitjà de l'aprenentatge permanent, aprofitant totes les oportunitats i experiències de companys i companyes. Un aprenentatge continu que es basi en la humilitat i la curiositat innata. Aquest ens prepararà i ens farà créixer davant les adversitats. Reconèixer-nos sempre com a persones fal·libles. Sempre podem i ho podrem fer millor. Treballar en equip, basant-nos en la confiança i sinergies entre companys i companyes. Promoure un ecosistema de col·laboració amb totes aquelles persones i organitzacions que intervenen en una situació d'emergència,
reforçant la màxima de que tothom és important. Estimar el cos de bombers de la Generalitat, reconeixent-lo com a casa nostra, recollint el llegat dels que ens han precedit i actuant amb els seus valors, estiguem o no de servei. Lluitar per un cos de bombers i bomberes on la igualtat de gènere estigui garantida. Prometem ser prudents en l'exercici de la nostra professió, tenir cura els uns dels altres i vetllar perquè tothom torni a casa. En record de totes aquelles persones que ja no estan entre nosaltres. Bombers! Bomberes! Sí, ara la foto, però... Parla per aquest ara. A continuació, farem una fotografia de grup amb les autoritats de la taula presidencial i tots els alumnes. Un cop feta la fotografia, els alumnes podran tornar als seus seients. Aquí. Moltes gràcies als alumnes. Podeu tornar als vostres seients.
Us demanem un minut de silenci en homenatge al senyor Joan B. Culla, professor de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, que avui ens ha deixat. Moltes gràcies. Ara l'honorable senyor... L'honorable senyor Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya, ens dirigirà unes paraules. Bé, molt bon dia. Quina festa. Us he de dir que no és el meu dia a dia que hi hagi festes i per tant estic realment especialment feliç i content de ser aquí amb tots vosaltres. Volia saludar a les autoritats, a tots els companys del departament, també els diputats, perquè sempre m'agrada subratllar-ho. Ens acompanya en Mario García, diputat del Partit dels Socialistes, en Jaume Botinyà, bomber, diputat d'Esquerra Republicana. M'agrada subratllar-ho perquè al final som servidors públics. Som servidors públics, ho dèieu abans, dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Al final el Parlament és qui ostenta la seva sobirania. Sou directament servidors dels ciutadans i per tant també dels diputats i diputades del Parlament de Catalunya, que són la seva expressió. També a la sotsdelegada del Govern de l'Estat, a tots els companys dels serveis i dels diferents dispositius de seguretat i emergències amb els que treballeu vosaltres. Naturalment, a tots els comandaments regionals, a tots els comandaments del cos, al cap del cos, en David, a tots vosaltres, el director de l'escola, l'Antonio, en Rifà, que ens acompanya també, que va ser director fins fa ben poc de l'escola i ha passat a millor vida, s'ha jubilat merescudament i ha fet una gran feina al cos de bombers de la Generalitat, als cossos de seguretat i emergències, a tot, el comissari en cap, el cap del cos d'agents rurals, el cap dels bombers de la ciutat de Barcelona, també a tots els agents de les policies locals, al CNP, a la Guàrdia Civil, a l'Exèrcit, a tots amb els qui treballem, a totes les policies locals, tots els qui del SEM, Protecció Civil, amb tots els qui treballareu cada dia, colze a colze, amb la vostra feina. Crec que no em deixo ningú i si em deixo algú ho sento, perquè a vegades, com que improviso bastant, doncs em passen aquestes coses. Aquesta és la vostra casa, no? A partir d'ara, fa temps que ho és, fa un any, uns mesos, que heu estat aquí intensament. És la vostra casa. Aquesta és una casa molt important, molt, perquè són els fonaments dels serveis de seguretat i emergències del país. Aquí neix tot, aquí neix la vostra formació, després també aquí es va desenvolupant la vostra formació. I aquesta casa és molt important i ha tingut i té persones molt importants. I avui hem parlat d'en Joan B. Culla, que és una persona extraordinària, va ser una persona extraordinària, un historiador, un intel·lectual, un analista fi, imparcial, intel·ligent, lúcid, una persona que estimava el país fins al moll de l'os i com estimava el país era molt conscient de la importància dels serveis de seguretat i emergències del país, que va estar sempre, en moments fàcils i difícils, al vostre costat. Fa molts anys i és difícil que us en recordeu alguns i segur que els qui esteu aquí i que fa anys que esteu servint als serveis de seguretat i emergències ho sabeu. Fins a quin punt en Joan B. Culla va estar al costat vostre defensant
el vostre prestigi, la vostra feina i el vostre servei. I per tant, aquest record em sembla que és inexcusable. Aquest record que abans comentàvem al Mario d'una persona especialment rellevant pel nostre país. Us deia que és el fonament de tot, d'aquí neix tot. I per tant, sempre anireu acompanyant la vostra trajectòria en aquesta casa. Vull començar felicitant-vos. L'eufòria que teniu i l'alegria que porteu us veu a la cara, però us vull felicitar. I soc conscient que quan parlem de 250 queda així molt ràpid, però cadascú de vosaltres sou una història, una vivència, ho heu viscut. Les vostres famílies saben fins a quin punt. Ara la Tamara, la secretària general del departament, em deia que un de vosaltres li he dit el millor moment de la meva vida, perquè darrere d'això hi ha hagut sentiments, moments i patiments, d'esforç, renúncies, que acaben amb allò que heu volgut ser, que és ser bombers. Després de la competència que heu patit, diguem-ne, per aconseguir ser un dels 250 i després l'esforç de la vostra formació, doncs sí, sou vosaltres els bombers i bomberes que necessita el cos de bombers de la Generalitat. I el cos de bombers de la Generalitat és el servei que necessita el nostre país. I aquest triangle és extraordinari. I estem en un moment especialment delicat, perquè això que dèiem del canvi climàtic, jo ja soc gran, ja se'm nota a més, i això del canvi climàtic es deia, el canvi climàtic, ja veuràs, està aquí, no plou. Aquest estiu, l'anterior, diuen David Borrell, aquest estiu serà fotut, aquest, l'altre, perquè no plou. I hi ha una sequera persistent que fa que tot canvia molt, des de la sequera que estem patint fins al treball vostre d'extinció, doncs ho canvia tot. Aquest any hem parlat del canvi climàtic sempre aquí, s'està fent en aquest curs. Doncs afecta molts àmbits, en molts espais. Ho patirem els propers dies, els propers mesos amb la sequera. I per tant hem d'estar molt preparats. I jo crec que tenim el cos de bombers que el país necessita. Estem molt preparats, esteu molt preparats i per tant amb això sí que es pot traslladar un missatge de confiança, de tranquil·litat i de seguretat als ciutadans i ciutadanes de Catalunya en aquest sentit. Vosaltres, ho deia algú de vosaltres en el discurs que heu fet, en la intervenció que heu fet, sou defensors, tots els serveis de seguretat i emergències, dels drets i llibertats dels ciutadans i ciutadanes en el moment que estan pitjor, en moments molt delicats. Jo he tingut l'oportunitat d'acompanyar-vos, de ser en moments molt difícils per la gent, també per vosaltres. Accidents en els que mora gent i en la que mora canalla i en la que esteu vosaltres allà fent feines que són molt cruels i molt dures, però molt necessàries, en l'extinció d'incendis en el que la gent se'ls en va tot, que veus alcaldes de pobles de 200 habitants que estan amb cara dient se me n'estan anant al poble, s'està cremant la casa d'aquest, de l'altre, no una casa, no, la casa del meu veí, la casa del meu cosí, la casa del meu amic. I això és d'una crueltat extraordinària, d'una duresa extraordinària. I esteu allà, vosaltres, per resoldre-ho. Les inundacions, ho hem viscut, malauradament, masses vegades al mateix lloc. La gent de l'Ebre, ho sabeu, fins a quin punt, Alcanar i altres llocs, Santa Bàrbara, han patit incendis que els han transbalsat la vida, els han transbalsat les cases. I allà esteu, i sou sempre, i en els salvaments, amb l'angoixa que genera per la persona víctima i per seu entorn. Ho dic perquè la feina que feu és molt gratificant, molt necessària, però també dura. És un servei, ho sabeu, perquè heu estat formats per això. I us ho volia agrair. Parlàvem abans de responsabilitat. Aquesta responsabilitat és un honor ser bomber, segur, però també és una enorme responsabilitat i un deure amb els nostres conciutadans. Vull agrair-vos que féssiu el pas. Jo crec que té una part de generositat. Ja ho diuen, que vosaltres no aneu a treballar, aneu de servei. Això ja és una dada. Té una part de generositat, de creure en el país, en el medi ambient, en la natura, en el nostre entorn, i per tant us ho vull agrair. I com no, agrair-vos als vostres companys ara, instructors, professors, que han estat al vostre costat i que us han fet millors. I agrair-vos aquest esforç que feu per fer un cos
un cos millor. Ha vingut un dels que li he donat el diploma, m'ha dit, nosaltres hi posarem il·lusió, vosaltres no feu parar la màquina. Bé, som 250 més, ara em sembla que hi ha 230 que acaben aviat i que entraran aquí a l'institut, en aquesta casa, i el mes que ve o l'altre, desembre o gener, traurem una promoció de 300 més. Així és com es fa. Posant més mitjans, posant més recursos, posant més bombers i bomberes al servei del nostre país. Estem parlant que ara sereu 2.800, no, David, aproximadament en aquests moments. Anem cap a 3.000. L'objectiu és arribar més enllà, 3.200, després amb aquestes 3 promocions. I l'any passat, i això aprofito per disculpar el president de la Generalitat, que està en un viatge oficial a Corea per visitar empreses del sector, de diferents sectors, especialment de l'automoció, perquè inverteixin a Catalunya. L'any passat parlava de 3.600 de bombers i bomberes, perquè necessitem un cos ben dotat i també de bombers voluntaris, i ara hi haurà la promoció de 300 bombers voluntaris més ben aviat en aquest sistema mixt que creiem i que defensem. He saludat a tothom, també volia saludar els sindicats, els representants sindicals, perquè jo crec que s'ha de posar en valor que entre tots és com construïm els cossos operatius i també entre els representants dels treballadors i treballadores. Hi ha 11 bomberes, no? Ja són 11. Hi ha la Marta, la Maria, l'Anna, la Júlia, la Laura, això sí que ho llegeixo perquè no us conec encara, la Maria del Mar, l'Anna, la Mireia, l'Aina, la Carla i la Laura. Això és una anomalia que és inacceptable. Ja sé que això a vegades genera polèmica, però això és una anomalia inacceptable. Un 2% del cos de bombers són dones. No té ni cap ni peus. I per tant això s'ha de revertir i se li ha de donar la volta, i això ho farem amb tota la determinació. Ho estem fent perquè ho creiem, perquè és imprescindible fer-ho, no només per una qüestió de drets i de justícia en relació a mig país, sinó per fer un sistema de seguretat i emergències millor. Perquè si no construïm uns serveis de seguretat i emergències que s'assemblin a la societat a la qual servim, és impossible que estigui a l'alçada de les necessitats del país al qual servim. Per tant, això seguirà per aquest camí, perquè ens sembla que és imprescindible. Tenim la bona notícia que em sembla que en aquesta darrera promoció s'han presentat 3 vegades més aspirants que en altres edicions, i per tant vol dir que el missatge està calant i que tothom se sent interpel·lat, també les dones del nostre país. Vull acabar agraint a les famílies, perquè segur que això no ha sigut fàcil, segur que han estat difícils, en algun moment hi ha hagut angoixa, hi ha hagut nervis, hi ha hagut tensió, com hi ha renúncies, hi ha aquestes situacions, i les famílies, els amics, l'entorn, les parelles, en fi, l'entorn són un recolzament imprescindible quan un afronta una aventura d'aquestes característiques. Per tant, en part també a tots vosaltres us devem que el nostre país tingui un bon sistema de seguretat i emergències. I vull acabar dient-vos que us cuideu, perquè us necessitem, que us cuideu i que us cuideu uns als altres. És fonamental. I aquest és un dels missatges essencials que em sembla, abans ho comentàveu, que heu après aquí. No em queda res més que dir que visca el cos de bombers i bomberes de la Generalitat de Catalunya i visca Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Per finalitzar aquest acte tan emotiu, escoltarem dempeus l'himne nacional de Catalunya mentre els tutors del curs hisen la senyera feta amb mànegues de bombers situades a l'esquerra de tots vostès.
Donem per acabat l'acte. Moltes gràcies per la seva assistència i col·laboració. A partir d'ara tothom podrà deixar l'espai i fer les fotografies que desitgin. Enhorabona a tots i a totes.